esports i canvien de disciplina. El CAU València ocuparà la plaça que deixa el descendit Les Abelles en la divisió d'honor de rugbi. Un èxit que es va aconseguir a la màxima emoció per part de l'equip valencià. Escenari somiat, última jugada del partit i tota la responsabilitat per a Edu Sorribes. Gol de càstig i el jugador valencià necessita transformar per aconseguir l'ascens. Sorribes demostra la seva qualitat amb el peu per a posar l'oval entre els pals. El conjunt valencià ho tenia complicat, viatjava al País Basc amb una curta renda de 5 punts, 18-13 sobre l'Hernani, obtinguda en l'anada al vell llit del riu Túria. Els nervis van minvar el xoc dels dos equips, no obstant l'Hernani estigué més encertat i se n'anà al descans 10-3. En el segon acte, la fe del CAU li va donar el triomf. Sorribes, que en feia 2 gols de càstig, no li tremolà el pols per a anotar l'últim. L'ascens ha sorprès fins i tot els mateixos protagonistes. Una temporada llena de éxitos que para nada nos esperábamos. Desde hace un par de horas empiezo a asimilarlo y empezamos a plantearnos este éxito de cada año que viene, cómo afrontarlo. Després de 8 anys tornen a la màxima competició, a la divisió d'honor. Las claves del éxito ha sido en confiar en un trabajo de cantera que se lleva haciendo desde hace 10 años. La més important és que els jugadors tinguin l'oportunitat de jugar al més alt nivell i que ells mateixos se donen compte de qual és el seu nivell i que arribem a on puguem arribar. Un esforç i un sacrifici per a aquests jugadors que compaginen la seva vida laboral i personal amb la seva passió, el rugby. Volver un domingo, como he dicho antes, a las 2 de la mañana y levantarse luego a las 6 para ir al trabajo, no hay muchos tipos de trabajo que te puedan permitir. Vuelves con un ojo morado o la frente con magulladuras, como es mi caso de hoy, pues tienes que tener siempre un trabajo que te lo permitan y a veces dar explicaciones que te lo has hecho jugando a rugby, porque aquí en España lo primero que piensan es que te has metido en un lío que no tocaba y simplemente somos gente sana que juega un deporte de contacto. Un esport que a la nostra terra no té la popularitat d'altres, però sí una afició ferma i constant darrere d'ells. El CAU no té només un primer equip amb jugadors amb aspiracions a la selecció espanyola, sinó que és una escola de formació també per als més menuts. Per als jabatos que tenen 5 anys. Nosaltres estarem sempre expectant-los i darrere d'ells. El CAU serà l'únic equip valencià de la divisió d'honor, ja que altre conjunt de la nostra comunitat, Les Abelles, ha descendit aquesta temporada. Sentim molt la falta d'Abelles perquè és un club amb el que tenim molta relació i molt bona relació, però probablement estaran pronte. Un colp de castig ha tornat a aquest equip a l'èlit. Encara que sembla mentida, esta complicada acció ha tornat al CAU la il·lusió de continuar jugant al rugby. Tot a punt per a veure el desafiament